Comissions Obreres, com a sindicat, crec que aportem la visió del món del treball, que és molt necessària. Serà imprescindible que des dels centres de treball els treballadors i les treballadores tinguin consciència i tinguin informació sobre el que implica el canvi climàtic, els processos d'adaptació i d'aquesta manera poder anar fent a poc la transició cap a les noves necessitats en el món del treball. I a nivell del territori, Comissions Obreres estem implantats a tot Catalunya de manera descentralitzada, de manera que també tenim aquest coneixement dels sectors que té un territori, les necessitats específiques i les oportunitats també que poden sorgir. Sobretot nosaltres aportem la part d'informació i de formació tant als centres de treball com a treballadors i treballadores en general, perquè coneguin una mica com ha de ser aquesta evolució, quins poden ser aquells sectors que es veuen més afectats per aquesta transformació del món del treball com a conseqüència de l'adaptació al canvi climàtic i, per tant, quines necessitats cap a on s'hauria de treballar en termes de qualificacions, de nous perfils professionals, etc. És importantíssim afegir la component de justícia social de manera que no hi hagi un perjudici, no hi hagi un cost afegit per les persones treballadores a l'hora d'adaptar-nos. Jo crec que un dels trets distintius és la pluralitat d'actors. És a dir, no és només la banda de l'administració, no és només la banda de la ciència o de la recerca, sinó que també és tota la banda, econòmica i laboral. I això també dona una riquesa a l'hora de trobar solucions compartides i propostes, que crec que és un dels elements més interessants d'aquest projecte. Plural, cooperatiu i transformador.